En la llista de vídeos que tenia per gravar m'ha aparegut un booktag que es diu el booktag snob. I em va cridar l'atenció perquè sí que és cert que de vegades hi ha gent que considera que quan dius que t'agrada llegir o que llegeixes molt, doncs que estàs presumint o que tens un punt snob per reconèixer doncs, que t'agrada llegir. Així que m'he estat mirant les preguntes, les premisses, i com sempre, no amb tots, però sí que hi ha molts booktags que em fan reflexionar sobre coses doncs, que dono per fetes. Així que avui us porto el booktag snob. Comencem! Em sap greu no poder-vos dir d'on vaig treure el booktag. L'únic que vaig veure és que vaig copiar les premisses en castellà. He traduït les premisses al català el millor que he sabut. Jo no soc traductora, però entenc que ens entendrem. Així, la primera premissa diu Adaptation snob. Sempre llegeixes el llibre abans de veure la pel·lícula? No. No, he vist pel·lícules o sèries basades en llibres perquè he pensat inicialment que el llibre no m'interessaria i després m'he trobat amb que m'han entrat moltíssimes ganes de llegir-lo. El cas més recent ha estat amb Totes les bèsties petites i grosses, que he vist la sèrie que tenen a Filmin i m'he mort d'amor i la vull llegir ja mateix perquè m'ha agradat el personatge, m'ha agradat el to, m'ha agradat tot. Així que no sempre llegeixo el llibre abans de veure la pel·li. El que sí que és veritat és que si hi ha llibres que vull llegir, intento no veure la pel·li o l'adaptació en sèrie fins que m'he llegit el llibre, perquè és, en aquest cas, si és el llibre el que tinc ganes de llegir. Però no, en general m'ha passat al revés també. La segona premissa diu Format snob. Només pots escollir un format per llegir la resta de la teva vida. Què esculls? Físic, e-book o audiollibre? Físic. Llegeixo molt e-book, molt e-book, però la veritat és que quan llegeixo en físic sempre penso que és el format que més m'agrada, és el format que més em dóna la sensació, i això és molt estrany, d'estar llegint per plaer, perquè si llegeixo en una pantalla ho associo molt a la feina, no? Llegir en pantalla. Reconeixo que l'e-book és supercòmode, el fet que puguis portar tantíssims llibres a sobre en una coseta que no pesa gens, que puguis fer la lletra grossa, petita, posar-t'ho com vulguis, llegir a les fosques, aguantar-ho amb una mà mentre prens el sol, tots són avantatges. Ara, és veritat que a mi el que més m'agrada és el llibre físic i és el que més disfruto i és com ho passo millor. I amb l'audiollibre, doncs mira que ho he intentat, però no acabem de congeniar. Sé de molta gent que diu, no, doncs bueno, et poses un audiollibre mentre fas feina o mentre... No, perquè no em concentro. Però aquesta atenció constant que es necessita quan estàs escoltant un audiollibre, jo la perdo. Aleshores, no és un format que m'aporti. I ho he intentat, però no... Crec que no ho tornaré a provar més. La tercera premissa diu Format snob 2.0. Només pots escollir un format tapa dura, tapa tova o butxaca. Doncs jo tapa tova. Si repassem els meus prestatges, tapa tova és el que més hi ha i són els tipus d'edicions que em semblen més còmodes de llegir. Les de tapa dura sovint se'm fan pesades i poc flexibles i les de butxaca sovint doncs, són massa petites, la pàgina arriba a un punt que tens massa pàgines per girar i es queda així que tens un tros de la lectura que se't queda mig doblegat i no més còmode. Deixant a part que també passa que les edicions de butxaca petites, la lletra és més petita, el paper de vegades transparenta, no m'acaben de convèncer. Si m'he de comprar una edició de butxaca d'un llibre físic, prefereixo comprar-me-la en e-book
que és més còmoda i més barata. La quarta premissa diu ship snob. Tindries com a parella algú que no és l'actor? Evidentment, evidentment. Em sembla una classe de prejudici molt heavy, no? Jo, per exemple, tinc zero cultura musical, zero. Algú podria pensar perfectament, doncs, és que no aniria mai, i està en el seu dret, no aniria mai amb ningú que no tingués cultura musical. Si el que estem pensant, o sigui, si el que s'està pressuposant en aquesta premissa és que algú que no llegeixi no és prou culta, evidentment, és que no entraré ni a parlar d'això, perquè la cultura es pot obtenir de moltes maneres diferents. Si el que estem pressuposant amb això és que si tu ets un lector molt voraç i estàs amb algú que no llegeixi, això pot donar peu a conflictes, tampoc ho veig, perquè en teoria dintre d'una parella doncs cadascú té temps per fer les seves coses, per la qual cosa sí que aniria amb algú que no fos lector. La cinquena premissa diu gèneres no. Has de dir-li adeu a un gènere. Quin esculls? La romàntica. D'entrada, la romàntica, perquè és que ja no llegeixo i per la qual cosa suposo doncs, que no estic renunciant a res. Jo crec que l'última novel·la que es pot incloure dintre del gènere de la romàntica que jo vaig llegir va ser una de les parts, no sé quina, crec que la tercera, d'Outlander, que no us dic que no m'ho passés bé, perquè m'ho vaig passar superbé. Més fàcil prescindir, perquè sempre trobo altre tipus de títols o altre tipus de novel·les que em criden més l'atenció que no pas la romàntica. La sisena premissa diu Uber Genre Snob. Només pots escollir un gènere la resta de la teva vida. Quin tries? Hòstia, suposo que dir la novel·la del 19 és fer trampa, no? La novel·la del 19 és que m'és igual que sigui trampa. Com més el meu vídeo, me la perdono. La novel·la del 19 perquè crec que és un tipus de novel·la que m'agrada. Dintre de que puc trobar títols que no m'agradin perquè doncs, trobo que estiguin mal escrits o perquè la història no m'interessa o pel que sigui, en general sempre trobo alguna cosa que m'agrada i sí, em quedaria. Si només pogués llegir un tipus de novel·la la resta de la meva vida, triaria llegir la novel·la del segle XIX. La setena premissa diu Community Snob. Quin gènere és el més snob de la comunitat literària? Sincerament jo crec que el que és o es comporta com un snob és la persona. No crec que cap gènere sigui menys que un altre. Així que els snobismes els porten les persones amb ells i no els gèneres ni els llibres. La vuitena premissa ens diu Snobbery Recipient. Alguna vegada t'has sentit menys tingut per culpa d'alguna cosa que estiguessis llegint o per llegir en general? A veure, vagi per endavant que jo sempre he sigut i crec que continuo sent, tot i que he corregit algunes coses, una lectora amb prejudicis. És a dir, jo arribo a Sant Jordi i surten els tres famosos de torn amb un llibre, que han escrit un llibre i a mi doncs se m'arruga el nas, no són llibres que em cridin l'atenció ni... i d'entrada dono per fer i és un error, i estic segura que és un error perquè de fet aquesta gent ja ha pogut fer una cosa que jo no sóc capaç de fer, que és escriure un llibre, però jo ja dono per fet que aquests llibres no són bons, ni que tenen un nivell adequat. Insisteixo, això és un prejudici amb el qual jo porto molt de temps batallant, però és així. Dit això, a mi mai m'han menys tingut per ser lectora, però sí que és cert que jo crec que hi ha molta gent, i sobretot molta gent que no té per afició a llegir, que considera que tu per llegir doncs saps més de literatura que una altra persona. Sí que m'he trobat gent que et diu oh, és que ahir estava veient la tele i en aquest concurs bueno, tu no el deus veure perquè clar, tu llegeixes. Bueno, jo llegeixo però també sóc humana. Aleshores, no? Que sí que potser hi ha aquesta concepció de que tu només llegeixes tot el dia i potser és una mica veritat en el sentit de jo hòstia, doncs si tinc una estona per fer alguna cosa que m'agradi, doncs llegeixo. Però això no vol dir doncs, que no sàpiga o que no vulgui o que no m'agradi fer altres coses. I l'última premissa diu snob de l'idioma. Llegeixes el llibre traduït o a l'idioma amb el que s'hagi escrit? Tant de bo pogués llegir qualsevol llibre en l'idioma
que s'hagi escrit, però no. Normalment llegeixo en l'idioma original sempre i quan sigui català o castellà, i si l'idioma original és anglès i jo tinc moltes ganes de llegir-lo i no em puc esperar que tradueixin, sí que doncs me'l llegeixo en anglès. Però tant de bo, doncs, la mateixa facilitat que tinc per llegir en català o en castellà la tingués per llegir en qualsevol altre idioma. Ara, per exemple, m'estic trobant que estic veient una sèrie que en versió original és, la versió original és francesa, i jo tinc molt rovellat el francès, però alguna cosa sí que en sé, i penso que tant de bo pogués llegir en francès disfrutant, no? Perquè ara podria llegir en francès si volgués, però seria un drama amb el diccionari al costat constantment, que no és una manera de llegir amb la que jo m'ho passi bé. Llegeixo en l'idioma original, si és català o castellà, en anglès, quan em pot la impaciència. I fins aquí el BookTap Snob. M'agradaria saber si a vosaltres alguna vegada us heu sentit menys tinguts per llegir o per alguna cosa que estigueu llegint. Com us deia, jo tinc certs prejudicis que fan que no hagi llegit coses perquè crec o perquè creia en el seu moment que allò no s'havia de llegir o que allò no era digne de ser llegit. Crec que m'he anat polint amb el temps en aquestes creences, però sí que m'agradaria saber si us heu trobat que algú us ha intentat ofendre per estar llegint una cosa o que us ha menystingut per estar llegint alguna cosa concreta. I això és tot. Si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adeu!